Existeix una salut social clarament a dos nivells, un nivell individual, que és la salut en relació a la nostra societat i com afecta a l'individu, però també hi ha una salut social col·lectiva i té a veure amb les desigualtats, la pobresa, l'exclusió, les situacions en què una societat tracta els seus individus. Per tant, tractar de salut i societat com dues coses diferents, per mi és un error, i la salut social existeix fins al punt que l'Organització Mundial de la Salut contempla aquest element com un dels més importants a l'hora de plantejar la salut com a política pública dirigida a una societat o un país o un col·lectiu de persones. Pel tercer sector hi ha aspectes de la salut molt importants i són aquells que poden generar desigualtats o exclusió per les persones que pateixen. I em refereixo bàsicament a l'àmbit de les addiccions o, per exemple, els trastorns mentals, tots aquells aspectes de la salut que afecten a una persona i que la situen en una situació de fragilitat o d'exclusió. Per nosaltres és molt important atendre aquests àmbits des de l'acció social, des de l'acció comunitària. Pensem que el tercer sector aporta o va més enllà del que és només la solució mèdica davant d'aquestes patologies de l'àmbit de la salut i que, per tant, és important veure-les i treballar-les des d'una perspectiva social. Però, ja dic, per nosaltres, prioritàriament, l'àmbit de la salut fa referència a aquelles qüestions que afecten més el lloc on es viu, allò que diem el codi postal, que no pas el codi genètic, és a dir, com influeix la salut en relació al seu entorn i com això és capaç de generar situacions d'exclusió i pobresa. I aquests àmbits, insisteixo, trastorns mentals, addiccions, tot allò que té una afectació de la salut, però en conseqüència d'aquest element genera desigualtats, és el que per nosaltres, des del tercer sector social, és prioritari. Des de la taula del tercer sector social tenim dues línies de treball clares en defensa de la salut com un dels pilars de l'estat del benestar. Primer, garantir el dret a la salut, i no només el dret a la salut, sinó tots els drets que garanteixen una bona salut per la immensa majoria de la ciutadania, com pot ser el dret a l'habitatge o el dret a una alimentació digna, sobretot en el cas de la infància i la gent gran. I el segon és el que nosaltres anomenem la integració social i sanitària, que té com a objectiu ser capaços d'integrar el que avui és la xarxa pública de sanitat i el que és la xarxa pública de serveis socials. Dues xarxes que ara estan separades, en el que una, la xarxa pública sanitària, té un reconeixement per part de la ciutadania, en el que pots demostrar l'objectivitat i universalitat d'aquest dret amb un carnet que et dona accés a l'assistència primària, però en canvi amb una xarxa, la social, que no té aquest reconeixement ciutadà i que òbviament no compta amb els recursos que caldria. Integrant les dues xarxes ens permetria no només elevar els drets socials a drets reconeguts i a drets forts, sinó també ens permetria fer que l'atenció a la persona, que és el que realment importa, fos més eficient, pogués actuar de forma preventiva i evitar situacions de desigualtat. Per aconseguir una societat més justa des d'un punt de vista saludable, el que hem de fer és reduir les desigualtats. Tenim constància, i així ho indiquen els estudis, que aquells barris o ciutats amb rendes més baixes tenen els seus ciutadans menys esperança de vida. Per tant, només reduint la desigualtat i, per tant, fent una redistribució de la riquesa que som capaços de generar, alhora també aconseguirem una salut o una societat saludablement més extesa, més universal, amb més garanties, amb més qualitat de vida i que finalment acabarà repercutint sobre el benestar de les persones que hi viuen.